Són imatges de fa una estona amb la sala d'actes plena abassada a persones interessades en els pisos de protecció oficial que s'han de construir a la Closa del Llop. Es tracta d'un bloc de 3 plantes més soterrani, amb 28 habitatges i 28 places de pàrquing. A la presentació hi havia el director general de promoció de l'habitatge, Joaquim Gascó, l'arquitecte que ha fet el projecte, Jaume Graboleda, l'alcalde de l'Escala, Estanis Puig, i el primer tinent d'alcalde, Víctor Puga, que han anat donant detalls del que ha d'anar passant a partir d'ara. Entre d'altres, s'explicava que hi haurà una oferta diversa pel que fa al tamany i configuració dels pisos, que porten afegida una plaça de pàrquing. El bloc té 28 habitatges, hi ha 19 habitatges de 2 dormitoris i 9 habitatges de 3 dormitoris. Bàsicament, amb petites diferències, la distribució és semblant, perquè es va repetint planta per planta. Mentre a la vessant est de l'edifici hi ha les vivendes de 2 dormitoris, a la vessant oest hi ha les vivendes de 3 dormitoris. Bàsicament perquè amb la distribució aquí hi ha l'escala, l'ascensor, perdoneu, i hi ha uns registres d'instal·lacions. Els habitatges disposen d'un rebedor, una cuina més o menys incorporada, en casos més, altres menys, amb el menjador d'estar, 2 o 3 dormitoris i un bany. I a més tenen un estenedor i un rentador i un balcó. A la planta sòtano, cada un dels habitatges té una plaça d'aparcament i a més hi ha un aparcament de bicicletes per cada 2 habitatges. El conjunt és un edifici accent, aïllat, amb una zona jardinada comunitària. Pels interessats, a part de com són els pisos, nombre d'habitacions, banys, etc., és molt important el preu d'adquisició, detalls que també es comentaven. Segons els metres quadrats, els preus oscil·laran entre els 105.000 i els 130.000 euros. Sí, això va en funció del mòdul que fixem cada any, que es fixa des del Ministeri de la Vivienda, i llavors la Generalitat ho ponderem. En aquests moments l'Escala és una zona B i, per tant, el preu per habitatge de règim general, que seria el cas d'aquí, estem sobre uns 1.500 euros metre quadrat de superfície útil. Si tenim en compte que aquests habitatges estan entre 60 i 65 la majoria, i hi ha alguns de 3 dormitoris que arriben a 80 metres quadrats, comptant la plaça de pàrquing, tindríem que tots els habitatges tenen una plaça de pàrquing, estaríem entre uns 105.000, 110.000 i 135.000 euros per habitatge amb el mòdul d'aquest any. Això no vol dir que el 2011 o el 2012, quan s'entreguin els pisos, aquest preu podrà modificar. De totes maneres, seria una modificació d'acord amb l'IPC, o sigui, vull dir que, per exemple, l'any passat, en relació a aquests mòduls no s'han modificat. Tots els pisos són de venda, degut a les circumstàncies actuals de l'economia. Com que hi ha fins a 5 parcel·les de l'Incasòl, es preveu que almenys 2 es dediquin en el futur al lloguer. Aviam, nosaltres, a partir de la signatura del Pacte Nacional per l'Habitatge, intentem buscar la col·laboració amb l'empresa privada o amb empreses no privades, però amb caràcter social, com serien les fundacions o com serien inclús les cooperatives. I això significa que allà on podem col·laborar amb aquestes empreses, ho fem. Aquí, a l'Escala, ens trobem amb una intervenció on tenim 5 parcel·les d'un sector promogut per l'Incasòl. D'aquestes 5 parcel·les hi ha 2 parcel·les que en principi la nostra intenció és que es desenvolupin per habitatge de protecció oficial en règim cooperatiu i per tant això segurament arribarem a un acord amb alguna cooperativa perquè ho tiri endavant. Tenim aquest solar actual de 28 habitatges i ens en queden 2 més que totalitzen un total de 64 habitatges. La situació actual fa que aquestes empreses amb les que nosaltres volem col·laborar hem intentat que alguna empresa de lloguer ho pugui fer i ens ha demanat que en aquests moments encara les condicions de finançament, és a dir, el préstec del banc, encara no ho tenen clar. I en canvi sí que ens han vingut empreses que es dediquen a la compra-venda i que diuen que sí que hi ha finançament per part del banc. Els bancs donen finançament més fàcilment per operacions de venda que no per operacions de lloguer. I això ens ha fet que per guanyar temps, diguem,
modifiquem la nostra intenció inicial, que era fer en aquest solar lloguer, i fem venda, i on teníem previst fer venda, fem lloguer, per un tema estrictament conjuntural i no perquè ens agradi, i ho dic així. Nosaltres pensem que el lloguer és el que hem de fer des de l'administració i les empreses privades són les que poden fer venda de protecció oficial. Per l'escala i ara més amb la situació de crisi global en la que ens trobem era necessària una promoció d'aquests tipus per ajudar aquells que no tindrien masses opcions d'accedir a un habitatge. Des dels pisos construïts ara fa 25 anys al barri Rosalau no s'havia fet cap promoció d'aquest tipus. S'afegia que vivenda oficial no vol dir vivenda de mala qualitat pels pobres, tot el contrari. Bé, acabem de fer aquesta sessió amb la sala pleníssima de gent com no esperàvem. Sabíem que hi havia demanda d'aquesta oferta de pisos, per tant, nosaltres en aquest sentit estem satisfets. Era l'últim tram que ens faltava perquè tots plegats, Incasòl, la Generalitat i nosaltres veiéssim que aquesta opció és viable. Per tant, tenim l'urbanització acabada, tenim el projecte fet, tenim una sèrie d'empreses que estan disposades a tirar endavant la promoció, tenim un banc que està disposat a apostar per donar diners per aquesta promoció i tenim la gent de l'escala que després de 25 anys ha quedat clar que era una demanda, potser no explicitada, però el projecte que nosaltres havíem plantejat i en campanya electoral havíem parlat, de fer pisos de protecció oficial en la Closa del Llop, ara s'ha vist avalat. Per tant, terminis, nosaltres empenyarem perquè aquest any d'adjudicació s'escurci i si pot ser en mig any que nosaltres ja comencem a donar claus encara que els pisos s'estiguin fent, en mig any jo crec que més valdrà així que no pas que sigui un període més dilatat. Jo penso que avui és un gran dia per l'escala, des dels 25 anys de Rosalau, que aquest any es farà la commemoració, avui han passat un llarg període i aquest perfil de pisos jo penso que són una necessitat absoluta. Volia destacar també el que hem anat reiterant tots plegats. Primer, que el projecte és un projecte arquitectònicament molt interessant, ha tingut un premi FAT als arquitectes. Segon, els estàndards de la Generalitat han millorat moltíssim, per tant, els pisos aquests són uns pisos absolutament homologables a qualsevol o millors dels que s'estan construint aquí a l'escala, per tant, absolutament estandarditzats amb una qualitat mitjana alta i un preu entre els 17 i els 20 milions que jo penso que és assumible per moltes economies. I finalment hem optat per aquesta primera promoció que sigui de compra-venda, que en diem, i no de lloguer, perquè ens sembla que hi ha una demanda objectiva en aquest sentit, però que estem en un procés que no s'ha d'interrompre de 2 blocs més, que el segon pot ser de lloguer. I per tant haurem cobert una demanda, diríem, que ha tingut molts retards que fins ara nosaltres l'hem pogut encapçalar i per tant per l'equip de govern avui és un dia obert a l'esperança i que hem plantejat aquesta reunió amb molta il·lusió. Per accedir als habitatges s'han de complir una sèrie de requisits, com per exemple tenir uns ingressos anuals inferiors als 48.000 euros o no tenir cap més habitatge en propietat. Però el primer que s'ha de fer és la inscripció al registre a partir del proper dia 22, moment en el qual es donaran més detalls. No cal anar amb pressa, cosa que podria provocar aglomeracions al principi, ja que el termini d'inscripció és prou llarg. El que hem comentat avui, a banda d'aquesta explicació més tècnica i més política del director general, hem repartit un document explicatiu de quin és el primer pas que han de fer per possibilitar que siguin un dels adjudicataris finals. I aquest primer pas és la inscripció en un registre únic a tota Catalunya, que nosaltres a partir d'una persona responsable aquí a l'Ajuntament habilitem la possibilitat d'inscriure's en aquest registre i ho farem això a partir del dia 22, s'ha explicat avui. Per tant, abans del dia 22 no cal que es dirigeixin a l'Ajuntament perquè no donarem més informació. A partir del dilluns 22 podran trucar i demanar una cita prèvia. Amb aquesta cita prèvia, aportant tota la documentació que ve relacionada al full que hem repartit, doncs podran inscriure's al registre i podran obtenir i demanar tota la informació que necessitin. Aquest dilluns, un any més, l'Associació de Dones 8 de març de l'Escala celebra el sopar de la dona. A diferència de l'any passat, quan s'optava per repartir-se per diferents restaurants per donar vida a tothom, enguany es torna a la fórmula inicial de trobar-se en un sol espai. L'any passat, la separació per grups va deslluir la festa. L'any passat es va decidir així perquè és un problema ubicar 300 dones al mateix lloc, sempre queden dones al carrer, i es va decidir així també per donar una mica de vida a tots els restaurants. No va anar prou bé i espero que aquest any ens van demanar forces dones si podíem tornar a anar juntes i ho hem decidit tornar a fer juntes. Per això es fa el mig meló.
Només queda un dia per apuntar-se. Dimecres dia 3 és l'últim per anar a fer la inscripció. Sí, aquest any organitzem un sopar al mig de meló. Teniu temps fins demà per inscriure's. Seria bo que hi anéssiu, apunteu-vos. Hi ha un menú que està molt bé, heu de triar carn o peix, després barallarem allà i espero trobar-vos a totes allà. Enguany, per celebrar el Dia de la Dona, no es farà només un sopar. S'ha programat una conferència pel proper dia 10 amb el tema Les dones i la crisi. Sí, el dimecres dia 10 hi ha una xerrada sobre la dona i la crisi que es farà, de moment es té que fer a la sala d'actes de l'Ajuntament. Organitza la plataforma de dones 8 de març conjuntament amb Iniciativa.